L'Antàrtida és freda. Bon dia, senyor pingüí. L'Antàrtida és freda. I vostè què hi fa per aquí? He vingut a analitzar 1000 espècies animals perquè es veu que dia a dia el seu país es fa petit. L'Antàrtida és freda. Tinc molta feina, senyor pingüí. L'Antàrtida és freda. Hi ha una cosa que li he de dir. No cal que analitzi res. Potser creu que perdo el temps. És que els del Tractat de Kyoto sols volien ser a la foto. I en Mickey Mouse no s'hi va ni presentar. L'Antàrtida és freda. Passi-ho bé, senyor pingüí. L'Antàrtida és freda. Doncs que li vagi bé al matí i faci si ha de fer i que no el destorbi ningú. I si acaba i vol un te pot passar pel meu iglú. L'Antàrtida crema. A les armes, germans pingüins. L'Antàrtida crema. Com més pingüins, més endins. Junts hem de foragitar aquesta rulot polar, perquè és cert que dia a dia aquest país es fa patir. Intempèrie. El mot retruny noble. Esdrúixol. Tanmateix, sense sentit. Tal vegada fora millor parlar de fred o calor, de vent o humitat, d'erosió, d'oxidació. Ja hi som. De nou un hiatus, musical i altisonant. I allò que és, roman lluny, impronunciable, inaferrable, a la perifèria.